Hola, fanàtics de la cultura! Benvinguts a un nou vídeo de les propostes de la setmana des de casa. Doncs la celebració del DASC, el Dia de l'Associacionisme Cultural, que com vam avançar aquest any se celebrarà el 4 de juny però en format virtual, també comptarà amb la participació d'Arnau Tordera. El cantant d'Obeses analitzarà 4 sardanes al canal de YouTube de la Confederació Sardanista de Catalunya entre el 4 i el 7 de juny. Les sardanes de les quals parlarà han estat triades a partir d'una enquesta en què tothom que volia hi podia participar. I el Festival de Llegendes de Catalunya, que se celebra cada any a Sant Martí de Tous, a l'Anoia, està treballant per mantenir el seu format presencial. El certamen està previst que se celebri del 3 al 5 de juliol seguint la normativa marcada per les autoritats sanitàries. Algunes de les diferències principals que presentarà el festival aquest any són que hi haurà menys actes i tampoc hi haurà el tradicional mercat. Els objectius principals marcats són apropar la cultura de nou al públic per contribuir a la revifalla del sector i també ser pioners seguint criteris relacionats amb la prevenció i la seguretat d'actors i públic. I passem a parlar d'un altre festival, en aquest cas el festival En Veu Alta, també conegut com EVA, que aquest any arriba a la seva 16a edició i aparca el seu format habitual. La gran mostra d'espectacles basats en la narració i la tradició oral contemporània oferirà noves dates i més espais, també virtuals. La majoria d'espectacles previstos es faran entre els mesos de juliol i octubre, així que la programació es dilata en el temps, i prèviament, a partir del 5 de juny, es llançaran també els tastets EVA, que seran càpsules de vídeos breus que avançaran a les xarxes socials aquells espectacles que el públic podrà gaudir després en directe. I la Federació Catalana d'Entitats Corals i el Moviment Coral Català han impulsat un protocol sanitari per reactivar l'activitat coral presencial. Entre les mesures destacades s'hi troben, per exemple, l'inici d'assajos presencials a partir del setembre de 2020 i la preservació de les distàncies de seguretat entre cantaires, així com també la utilització de mascaretes. Per la realització de concerts en públic caldrà esperar una mica més, segurament fins la primavera de l'any que ve. El document s'ha presentat a la Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme Cultural, qui l'ha traslladat al Procicat per la seva aprovació. Doncs nosaltres ho deixem aquí. Recorda que per més informació pots consultar www.tornaveu.cat i si t'ha agradat el nostre vídeo et convidem a subscriure't al nostre canal de YouTube. Salut i cultura!